Hola, què tal? Benvinguts per primera vegada a l'Espai Musical Vinil, l'espai musical de Canal Berguedà. I també aprofitem per fer una forta abraçada a tots els espectadors del Canal Local Català. Dins de l'Espai Vinil hi trobem el Planeta Rock, on hi ha totes les novetats relacionades amb el món musical, videoclips i de tant en tant alguna sorpresa. Comencem amb Planeta Rock. I comencem amb l'espai dedicat als videoclips. Avui
estarà completament dedicat al rock català. I comencem amb el grup No Anem Bé i el seu tema Idiota. Thank you.
Entrem a partir d'ara a fer un resum de les informacions més destacades d'aquesta setmana a la comarca del Berguedà. El nostre equip d'informatius ha treballat durant tota la setmana per fer possible aquest espai informatiu que ocuparà els propers minuts de la nostra programació. Comencem parlant de l'Ajuntament de Berga, que continua canviant l'ordenació circulatòria d'alguns carrers i places. La bona acollida que han tingut aquestes mesures en altres indrets de la ciutat van fer que divendres quedessin inaugurades les variacions al Passeig de la Indústria i la plaça Viladomat. Aquest canvi de circulació es va posar en marxa el passat divendres a la una del migdia amb la presència de Toni Barat, regidor de Governació, i Josep Maria Badia, alcalde de Berga, que van coincidir a destacar que ara cal acostumar-se a aquest canvi. En les primeres hores de funcionament el caos era considerable, cotxes estacionats en el sentit contrari, senyals no respectades, tot això obligava a la Guàrdia Urbana de la ciutat a fer grans treballs, sobretot d'indicació verbal als conductors. Fa més de 4 mesos que els estudis de Canal Berguedà estan en obres. Un cop finalitzades, contribuiran a millorar la nostra programació. Els estudis estan agafant forma, però encara falta molt perquè la gent que treballa a Canal Berguedà pugui utilitzar-los per entrevistes, muntatge, edició, locutori i un llarg, etc., necessari per tirar endavant tots els projectes desitjats. La televisió comarcal, tot i els entrebancs, que suposen no tenir espai, continua però en marxa amb serveis mínims, estant present en els principals actes de la vida social, cultural i esportiva de la comarca. També en la realització cada setmana de programes informatius, entrevistes, reportatges, musicals i esportius. La gent de Canal Berguedà continuarà lluitant per la implicació en aquest projecte de tot el Berguedà, especialment dels seus ajuntaments i també del Consell Comarcal. Aquestes mateixes persones que fan possible cada dia la televisió d'aquí us desitgen unes molt bones vacances d'estiu i us emplacen a continuar gaudint de la nostra programació. Dono la paraula al senyor president de l'Associació de Veïns, el senyor Cazorla, que donarà començament a aquestes festes tan entranyables per tots nosaltres. Digníssimes autoritats, senyor conseller delegat de Dexa, Pont de Vila, dames i cavallers, molt benvinguts a tots, bona tarda. És per mi un plaer i per l'Associació de Veïns tenir l'assistència del senyor delegat de Dexa, i de totes les autoritats, perquè sembla que això és així, estem una miqueta desemparats. Que se llama La Luna y el Toro, para que la pueda bailar todo el mundo. La luna se estaba peinando. Pero vamos, luego vente a la marcha, hombre. Ahora que pone un poquito de música para toda la gente que hay por ahí mirando. Emitiendo al ver que se ha ido. A ver, ¿qué dice el toro? La mala.
su corazón y su color, no sería tan inmensa mi tristeza. Poesía en marcha está, a mundo nuevo vamos ya, donde reinará el amor, donde reinará la paz. Y entra bien por soleares, todito te lo consiento, menos faltarle a mi madre. Y me he enterado casualmente que le faltaste ayer. Y nadie me lo ha contado, nadie, pero yo lo sé. Yo tengo mi corazón entre dos amores repartidos. Si me encuentro a uno llorando, es que el otro lo ha ofendido. Y mira, nunca me quejo de tus caprichos constantes. Quiero un vestido, 14. Quiero un reloj de brillante. Ni me importa que la gente vaya de mí murmurando. Que si soy para ti un muñeco, que si me has quitado el mambo. Que la noche de tu sueño se la daré a su mujer. Que yo me casé contigo porque ella me la mandó. Acadèmic de la inauguració de l'Arxiu Històric Comarcal de Berga. Amb aquesta inauguració, Catalunya i els bergadans. És un desig que s'ha materialitzat en aquesta casa. Un edifici cal s'integra a la xarxa d'Arxius Històrics Comarcals de la Generalitat de Catalunya. Estructura tècnica del Servei d'Arxius de la Generalitat de Catalunya. Hem de fer per això una mirada als orígens d'aquest arxiu que sigui l'Ajuntament de Berga, amb el cap de la comarca, per al qual el fons de la ciutat de Berga passa a ser l'embrió d'aquest arxiu històric comarcal. Àmbit de recerques del Berguedà. Josep Espachs i Comte. Associació Cultural El Vilatà. George Junski Berguedà. Club Natació de Berga. Colla Sardinista Cim d'Estela. La columna Salomònica. Després de l'entrega de diplomes que acabem de veure, em sembla que queda palès la quantitat d'entitats i persones que durant molts anys
han fet donació a l'Arxiu Municipal de Berga i que en aquests moments doncs, ja passa a integrar-se a l'Arxiu Comarcal de Berga. A vegades, al fons, la gent, més o més, de tenir ganes d'entregar-la. Cultura, l'honorable senyor Jordi Vilajoana, que ens honra a tots amb la seva presència, a l'alcalde de Berga i també vicepresident primer del Consell Comarcal. I el nostre clar sentit de la modernitat ens fa avançar. Des de l'entrat, em plau felicitar l'Ajuntament i la població de la ciutat de Berga i de la comarca del Berguedà per aquest nou important equipament cultural. Ha fet alguna donació a l'arxiu perquè les seves valuoses aportacions constitueixen un gran servei a tota la comunitat. Dit aquestes paraules, declaro inaugurat l'Arxiu Històric Comarcal de Berga. Enhorabona. En aquest llibre des de 1619 i en l'actualitat seguim la tradició i cada any apuntem els administradors a l'acord municipal de celebrar Patum i els administradors, que són els que, les parelles casades durant l'any que administren la festa i els caps de colla, els tabalers, els cavallers, cada any. Seguim la tradició. La Diada Nacionalista de Catalunya al Berguedà ha començat amb diversos actes en diferents poblacions de la comarca. Destaquem els que han tingut lloc a la ciutat de Berga, que de bon matí s'ha llevat amb els balcons i finestres plenes de senyeres. La més gran, de 5 per 12 metres, es podia observar des de qualsevol punt de la ciutat i estava instal·lada a prop del santuari de Caral. Al castell de Sant Ferran, una gran pancarta deixava llegir la paraula independència. Aproximadament a 11:45, les joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya han llegit un manifest davant del monolit en memòria dels caiguts per les llibertats nacionals al cementiri municipal de la ciutat de Berga. Davant de 30 persones, aquest col·lectiu ha fet saber el perquè d'aquest acte. Som aquí per commemorar una derrota a la que molts patriotes van morir per defensar els drets i les llibertats del nostre poble. Avui, 286 anys més tard, la nostra situació no ha canviat gaire. Els catalans continuem sent un poble oprimit pels governs espanyol i francès. Més tard, totes les institucions i partits polítics es concentraven davant del monument de Rafael Casanova. En aquest punt era on s'ha pogut veure la concentració més gran de berguedans. L'acte ha començat amb l'ofrena d'Unió Democràtica de Catalunya. Tot seguit, els altres partits polítics amb representació a l'Ajuntament han passat a dipositar els respectius rams de flors. Cal destacar l'absència del Partit Popular. En els parlaments, l'alcalde de la ciutat ha destacat el clima d'espanyolisme que des de l'Estat es vol crear. També en el mateix Badia ha repassat la història del país farcida de fets contra les institucions catalanes. Passant a un altre tema, de bon matí, avui, 11 de setembre, els veïns de la Valldan de Berga s'han llevat d'hora per tal de canviar la senyera que presideix el cim del Serrat de Fullaracs. Tot seguit, mossèn Noves, responsable de l'església de Sant Bartomeu de la Valldan, ha oficiat una missa en la que ha destacat que tothom ha de defensar Catalunya amb claretat, sense ensabonar les paraules.
Avui és dia de festa i nosaltres volem participar-hi amb il·lusió, mostrant-vos la dansa que cada any ballem el darrer diumenge del mes d'abril per la festa major de la Torreta, el Ball de Cascavells. Benvinguts a Canal Berguedà, una altra de les propostes que aquest canal de televisió us ofereix. L'actual batlle va accedir a l'alcaldia de l'Ajuntament de Berga després d'unes extenses negociacions amb Esquerra Republicana de Catalunya. Finalment, els dos partits, posats d'acord, van elegir el senyor Josep Maria Badia, alcalde de la ciutat. En un any es pot treballar de valent per un ajuntament i, si més no, és un bon moment per fer balanç i deixar entreveure com seran els anys propers al capdavant d'aquesta institució. Avui, com veuran esbrinat, ens visita als nostres estudis l'alcalde de la ciutat, el senyor Josep Maria Badia. Benvingut. Bon dia i gràcies per la vostra invitació aquí al vostre canal de televisió. Podem començar parlant d'aquest any una mica més, d'alcaldia, de la seva alcaldia al capdavant d'aquest ajuntament. Com ha estat? Jo, en línies generals, crec que ha estat bé. Nosaltres estem satisfets d'aquest any de legislatura.
ha sigut el primer any, lògicament, la legislatura és de 4 anys, el qual vol dir que hem fet ja, jo crec que en aquests moments podem dir que ja hem fet, ho tenim molt avançat, tota aquesta feina de coneixement de la situació real de l'Ajuntament, de coneixement dels projectes que hi havia endegats, del seu estat d'execució, dels projectes que realment doncs, havien d'acabar, de la situació econòmica financera de l'Ajuntament, i això ha estat una labor que es havia de fer. Jo crec que es pot assimilar això doncs, amb un edifici que ja hem estat fent els fonaments per poder-hi construir a partir d'aquí, o bé continuar construint aquest edifici que és el conjunt de la legislatura. Majorets, bandes i majorets del Triangle de Sants de Barcelona. També tenim el president de la Federació de Bandes i Majorets.